Bona nit, al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de la iniciativa de l'Ajuntament per rehabilitar els parcs de Cardedeu i fer-los accessibles a tots els nens i nenes. A la secció de Cultura parlarem de Sant Jordi, tant dels llibres i roses per a aquest Sant Jordi 2018 com per exemple la Cuca o Il·lustra, un taller on els més petits s'han pogut convertir en escriptors i escriptores per un dia. I a la secció d'esports parlarem del futbol sala. Aquest cap de setmana guanyava 5-1 convertint-se en campions de Lliga i pujant així a Divisió d'Honor. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. L'Ajuntament de Cardedeu renova el seu compromís amb el programa Reempresa per garantir la continuïtat del creixement econòmic al territori. Més de 2.000 persones podrien haver perdut el seu lloc de treball el 2017 si no fos per aquest mercat de compra-venda per a negocis i empreses petites catalanes. Des de 2013 que el municipi forma part d'aquest projecte. Fa 5 anys que Cardedeu forma part del projecte Reempresa. Es tracta d'un mercat de compra-venda d'empreses i petits negocis d'arreu del territori. L'objectiu és evitar el tancament de negocis econòmicament viables, així com la destrucció de l'ocupació. Avui dia, a Catalunya, Reempresa tanca fins a 2 operacions de cedents i reemprenedors cada dia. Cardedeu és un dels municipis que es beneficia del servei d'assessorament des del punt d'atenció que ofereix el Centre de Suport Empresarial i Tecnològic. Hi ha hagut diverses operacions tancades a Cardedeu, entenent que Reempresa és un programa que facilita també la mobilitat territorial. Vol dir que hem de pensar que qualsevol podria venir a adquirir un negoci que estigui en venda a Cardedeu o qualsevol ciutadà de Cardedeu pot anar a adquirir-lo a qualsevol altre punt del país. A més de Cardedeu, des de l'Ajuntament es dona servei a cedents i reemprenedors de Cànoves i Samalús, Sant Pere de Vilamajor, Sant Antoni de Vilamajor, Llinars del Vallès i Vilalba Sasserra. Cardedeu irradia a un conjunt de poblacions del seu entorn i, per tant, això vol dir que a tots aquests llocs hi ha tècnics preparats per poder atendre, perquè al final de tot aquest èxit hi ha la paraula confiança. Enguany, l'Ajuntament de Cardedeu renova el seu compromís amb el projecte Reempresa per garantir la continuïtat de les empreses del territori. Jocs per a tots els infants del municipi. Aquesta és la iniciativa de l'Ajuntament després de la demanda d'algunes entitats i veïns del poble perquè tots els nens i nenes puguin jugar als parcs. És per això que les places Francesc Macià, Frederica Montseny i el Parc dels Pinatons ja compten amb jocs inclusius. Cardedeu ja disposa de jocs inclusius per a tots els infants. La iniciativa va començar al Parc Francesc Macià amb un gronxador i ara s'ha ampliat a 2 places més, la Frederica Montseny del Poble Sec i el Parc dels Pinatons. A la plaça Frederica Montseny s'hi ha instal·lat un gronxador giratori amb 2 seients i 2 espais per a cadires de rodes i al Parc dels Pinatons un castell multijoc amb rampes i plataforma lliscant. Aquesta demanda ha sorgit de les entitats del municipi i alguns veïns. La iniciativa sorgeix una mica també per demanda de les entitats, no només entitats, sinó aquelles famílies que tenen infants o fills però que ja no són tan petits, una mica amb l'exigència de que els parcs han de ser inclusius, doncs que els jocs que hi ha infantils no són accessibles als nanos que tinguin alguna dificultat de mobilitat o algun tipus de discapacitat. Això per una banda, i l'altra també per la sensibilitat de l'equip de govern en fer parcs inclusius, precisament per això, perquè tots els infants puguin gaudir dels jocs infantils. Amb la instal·lació d'aquests jocs es vol garantir l'accessibilitat per a tothom i alhora la seguretat. A més, la instal·lació d'aquests 3 jocs ha estat consensuada amb associacions de veïns dels diferents barris i amb les entitats dedicades a les persones amb discapacitat i complementa les mesures de millora de l'accessibilitat que s'han dut a terme en els darrers mesos, com l'eixamplament de voreres.
Dijous, el Servei de Mediació Ciutadana visitava els alumnes de primer de l'ESO de l'Institut El Sui. El servei fa un any i escaig que funciona al municipi, amb la intenció de resoldre conflictes que es puguin generar en el dia a dia. La idea del servei és resoldre aquests problemes a través d'un procés de diàleg. Fa un any que el municipi va promoure el Servei de Mediació Ciutadana amb l'objectiu d'oferir als cardedeuencs un servei on puguin tenir un acompanyament per resoldre els conflictes del dia a dia, conflictes que es poden generar tant dins del marc familiar, amb activitats econòmiques o conflictes amb els veïns. El servei el que promou és un acompanyament amb aquest tipus de problemes i buscar una solució a través d'un procés de diàleg. Durant aquest procés, els ciutadans tenen un acompanyament del professional per poder cercar solucions que donin resposta a totes les parts. La veritat és que estem molt contents, el servei té un any i escaig d'evolució i ha tingut una molt bona acollida al poble. La veritat és que el nombre de casos és força elevat i estem molt contents de com està funcionant i confiem que cada vegada com més coneguts anirem sent dins de la població i també en el marc de les institucions del poble, doncs tindrem un paper més rellevant. La veritat és que estem molt contents de com ha estat funcionant i com està funcionant actualment. D'entre les activitats que organitza el Servei de Mediació hi ha el d'oferir recursos en el marc de les aules escolars. El servei fa xerrades i activitats amb els alumnes de Cardedeu amb l'objectiu de prevenir. L'últim servei ha estat amb els alumnes de primer de l'ESO de l'Institut El Sui perquè aquests aprenguin eines que els ajudin a resoldre els seus conflictes d'una manera dialogada i autònoma. Cardedeu podrà millorar 3 espais gràcies a una subvenció per part de la Diputació de Barcelona de 372.000 euros. Amb aquests diners es rehabilitarà la tèxtil rasa, es modernitzarà el mercat i es millorarà el Museu Arxiu Tomàs Balvei. Aquesta subvenció entra dins del marc de la Diputació per ajudar els governs locals a reformar, millorar i mantenir els equipaments municipals. Amb el nou programa de subvencions de la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Cardedeu rebrà 372.000 euros. Amb aquests diners s'assignaran 200.000 euros per rehabilitar la tèxtil rasa sense incrementar el deute municipal, 100.000 euros per modernitzar el mercat i 72.000 euros per millorar el Museu Arxiu Tomàs Balvei. Amb aquest nou programa, la Diputació té la intenció d'ajudar els governs locals a reformar, millorar i mantenir els equipaments municipals. Cardedeu és un dels municipis amb l'assignació més alta en aquest nou programa de subvencions que s'emmarca en el Pla de Xarxa de Governs Locals i que ha estat valorat per qüestions tècniques i de qualitat dels projectes dels diferents serveis de la Diputació de Barcelona. Aquesta vegada, aquesta distribució d'ajuts era un programa complementari i hem fet uns barems molt tècnics on es validava cada un dels projectes i Cardedeu ha estat dels pobles més ben valorats de tota la Diputació de Barcelona, tant en termes de ràtio per població com inclús en termes absoluts. Amb aquesta subvenció es pretén fer les reformes de la tèxtil rasa on es destinaran 200.000 euros per als usos culturals, 100.000 euros per la modernització del mercat municipal en base al seu pla d'impuls i la resta pel Museu Arxiu Tomàs Balvei amb 2 línies, 50.000 euros per dur a terme el projecte museogràfic de l'espai interpretació del museu i 22.000 euros per millorar la climatització de l'equipament i la conservació preventiva de les obres. L'Ajuntament ha encarregat un estudi de restauració del Torrent Llibre. En el document s'analitza el tram urbà entre la via del tren i la C35 i s'hi proposen solucions que seran executades per fases degut a la complexitat i l'alt cost de les actuacions. L'Ajuntament de Cardedeu ha encarregat el projecte executiu de restauració d'un tram del Torrent Llibre, en concret del tram urbà entre la via del tren i l'encreuament amb la C35. El projecte analitza la problemàtica actual i proposa solucions i actuacions. Es tracta d'un estudi hidràulic que permet tenir una radiografia completa de l'estat actual del Torrent Llibre i que servirà per futures obres de restauració. En ell s'estudien les problemàtiques socioambientals i paisatgístiques, com podria ser el risc d'inundació, els talussos inestables o les aigües estancades. A nivell urbà, el que millora d'alguna manera és l'entorn més immediat del que és el Passeig Colom, per exemple, i els darreres d'una part de les cases. Sí que hi ha petits punts, com són ponts, passeres, sobreeixidors de pluvials, que es milloraran en aquest entorn urbà, però no tenen incidència directa sobre carrers o sobre vials, sinó que és més aviat tot el que és el llit natural del riu, el que és la llera i el que és alguns espais que servirien per
com a llocs de possibles inundacions, doncs, fer de basses de contenció o tota la vegetació. En algun punt afecta el que et deia, no? Ponts, passeres i una mica aquesta connexió amb el que és el vial, el passeig Colom sobretot, però no hi intervé, o sigui, no hi provoca canvis nous sobre el que són els carrers. El projecte encara no estarà en marxa, ja que per ara s'han de buscar possibles organismes que ajudin a executar el projecte. El projecte encara no estarà en marxa, ja que per ara s'han de buscar possibles organismes que ajudin a executar el projecte. Pot trigar ben bé uns 5 o 6 anys, com és el cas del projecte de la Penya, un projecte similar, però que per falta de recursos encara no s'ha pogut tirar endavant. De moment, el projecte del Torrent Llibre té l'estudi hidràulic, però encara no hi ha dates. Per tal de reduir el consum de medicaments, les persones amb risc de trastorn mental o amb estils de vida poc saludables se'ls hi poden receptar activitats. Aquesta és la proposta del Centre d'Atenció Primària de Cardedeu. Ho anomenen prescripció social i vol ajudar els pacients a desenvolupar recursos socials i psicològics. Anar a caminar, jugar als escacs o realitzar qualsevol activitat que es trobi dins d'un entorn social podria ser receptada des del Centre d'Atenció Primària de Cardedeu. Aquest moviment, que s'està portant a terme a nivell català, vol aconseguir una prescripció que va més enllà dels medicaments. La prescripció social vol receptar activitats i recursos que s'estiguin duent a terme al poble. El moviment associatiu i les entitats poden jugar un paper clau en aquest projecte. L'objectiu és buscar-ne la col·laboració per acollir a pacients amb ansietat, aïllament social, risc de trastorn mental o estils de vida poc saludables. Aquesta derivació es faria des del CAP de Cardedeu, tenint en compte que el 80% dels determinants de salut no es poden tractar en un centre d'atenció primària, ja que són problemes i recursos que són externs. Ja no només abús dels medicaments, sinó que el problema que estem tenint actualment és que no tenim eines o ens costa trobar eines en problemes de la vida quotidiana. I comencem a tenir una societat que s'està aïllant, tenim un aïllament social important i hi ha una manca de recursos personals per portar a terme això. I aleshores la gent ve al CAP o ve al professional sanitari a demanar medicaments en algo que no ens necessitaria. El pas següent serà crear una aliança entre sectors i entitats de Cardedeu, amb el CAP i l'Ajuntament, per poder generar un índex d'activitats i donar-los a conèixer a la població que ho necessiti. Els programes de prescripció social es basen en l'evidència que la participació regular en activitats comunitàries ajuda els pacients a desenvolupar recursos socials i psicològics, promociona un reforç positiu i ajuda a mantenir un estil de vida actiu i saludable. Avui a la secció de Cultura repassarem tant el cap de setmana com el dia d'avui, Sant Jordi i tots els actes que s'han realitzat al municipi envers aquesta festivitat. Des de dissabte el centre s'ha omplert de parades de llibres. Els llibreters i llibreteres ens expliquen la problemàtica que tenen any rere any amb les editorials per rebre tots els exemplars que demanen i quan els reben. La tradició mana i pel dia de Sant Jordi toca regalar llibres. A Cardedeu, la plaça de l'Església s'ha omplert de parades de llibreries del poble, des de dissabte fins a dilluns, perquè ningú es quedi sense el seu llibre. Han estat els mateixos paradistes, però els que han patit més, ja que no han rebut les comandes amb molta antelació. Sí, de fet, problemes en tenim sempre, perquè nosaltres demanem una quantitat de llibres i, de fet, aquest any el problema que hem tingut és que al final sí que hem tingut llibres, no els que havíem demanat, però ens els van servir fa 2 dies, com aquell que diu. Vull dir que hem patit molt fins al final, però bueno, es pot dir que tenim gairebé pràcticament de tot, sí. Tot i la problemàtica, les parades s'han pogut muntar sense problemes. Dissabte al matí els llibreters i llibreteres encara acabaven de posar algun llibre a la parada, entre ells alguns dels que esperen ser els més venuts, ja sigui per l'autor o la temàtica. Bueno, a veure, els llibres que normalment la gent li sonen més són els que són una mica més mediàtics perquè se'ls fa més publicitat o perquè la gent que els ha escrit és més coneguda, no? Com per exemple el llibre d'Albasses o del Martí Gironell, d'entrada perquè ells són coneguts i segon perquè han guanyat premis, però bueno, n'hi ha moltíssims més que també suposo que agradaran molt a la gent. Una gran varietat que haurem d'esperar que passi Sant Jordi per saber quins han estat els més venuts.
Sant Jordi són llibres i també roses, i roses de tot tipus, des de la típica rosa vermella fins a roses fetes de xocolata. Tot i que Sant Jordi hagi caigut en dia laborable, les vendes no han decaigut. Llegenda que quan Sant Jordi va matar el drac, de la seva sang en va sortir una rosa vermella, la que el cavaller li va regalar a la seva princesa. Un símbol indiscutible del dia de Sant Jordi, que fa que per les floristeries sigui un dels millors dies de l'any. Tot i que aquest any, el dia 23, cau en dia laborable, les floristeries han començat a engegar motors el diumenge, on ja es podien trobar roses de tots tipus i colors, sent les més populars la típica rosa vermella, la rosa blanca, la rosa rosa i la groga. Nosaltres tenim uns models que són estàndard, val? Tenim una rosa única amb diverses presentacions. A partir d'aquí un et comença a dir, ai, em pots fer una cosa especial? Jo què sé, posa-m'hi 5 roses, posa-me'n 6, i a partir d'aquí vas creant segons el que et demanen. Però d'estratègia així en plan, és molt la gent el que t'ho demana. Encara que l'acostumi és regalar una rosa fresca a la teva enamorada o enamorat, hi ha comerços que opten perquè el consumidor pugui regalar roses no tan típiques. La que vam fer l'any passat és aquesta caixa que porta 2 roses i un bombó i la fulla, tot amb xocolata, i aquest any hem ampliat la gamma. Hem fet un producte una mica més econòmic per el producte d'impuls, que es diu, que és per menjar més ràpid. També hem portat roses del Rosal de Tàrrega, que és un centre especial de treball que fem moltes coses conjuntament, i aquest any hem portat les flors grogues, i també hi ha les rajoles. Hem fet una rajola de xocolata també, que és un projecte molt interessant, que ho fem amb una il·lustradora i amb la Núria Pujolàs, que és escriptora, i una il·lustradora que es diu Sílvia Morilla, i hem fet aquesta rajola que és relacionat amb el tema polític i amb el drac de Sant Jordi i tot això. Ara bé, sigui com sigui la rosa, sempre farà feliç a la persona que la rebi. Els menuts del poble s'han convertit per unes hores en uns autèntics escriptors i escriptores. La plaça Sant Corneli s'ha transformat en un mercat de paraules i de dibuixos i colors on després d'escriure una història, un munt d'il·lustradors cardedeuencs han fet de tots aquests contes una il·lustració. De les paraules als dibuixos, la plaça Sant Corneli s'ha convertit durant un dia en un mercat, tant de paraules com de dibuixos i colors. Els més petits han escrit primer un conte que després s'ha convertit en un dibuix, fet però per il·lustradors de Cardedeu. Després de tenir clara la idea, pensar-la bé i fer alguns retocs, aquest ha estat el resultat de les històries de l'Abel i en Jan. El meu era un astronauta que s'emborratxa amb una bota de whisky i llavors després segueix caminant, llavors es troba un barri que estan fent un concurs i ell s'hi apunta i encara no he seguit la meva història, però m'he posat el títol i es diu La història boja. El meu es diu No trobo la perruca i va d'un sabater que perd la perruca i després va al bosc i es troba un savi i li diu que és guapo i ja està. 2 històries que s'han transformat en un dibuix, això sí, sempre supervisat pels autors, que són els qui tenen l'última paraula. L'activitat ha tingut molt d'èxit i ha acollit un munt d'infants que volien veure com el seu conte quedava plasmat en una il·lustració. L'associació Amics d'en Biel ha aprofitat aquest Sant Jordi per presentar una nova entrega de la sèrie de llibres. Aquesta segona novel·la per a nens transporta en Biel i els seus lectors cap a terres vikingues. En Biel, acompanyat del seu company i pilot d'avió Antoine, van visitar la Creta de la Grècia antiga i van poder conèixer tota la seva cultura. I no només ells, sinó també els nens i nenes que tenien el primer llibre a les seves mans. Ara, ells dos han viatjat fins a l'Escandinàvia vikinga i han pogut conèixer la cultura nòrdica, i així ho han deixat escrit en el segon llibre En Biel al Palau d'Odin. La idea de fer un llibre sobre en Biel va sorgir fa 5 anys, després que en Miquel Osset, escriptor i editor, posés en marxa l'editorial Proteus, per tal d'aconseguir una divulgació escrita de l'ètica. Amb les aventures d'en Biel van voler apropar-la cap al públic més petit. Teníem la maquinària en marxa ja de fer llibres, I el projecte ens encaixava perfectament,
part de ser veïns i coneguts, doncs encaixava molt bé dintre del que era la col·lecció, una de les col·leccions editorials. Llavors, així ho vam vehicular, no? És a dir, crear un llibre solidari en benefici de l'Associació d'Amics d'en Biel a partir d'aquesta maquinària ja en marxa de l'editorial Proteus. Ara el projecte ja ha agafat personalitat pròpia i ja no està vinculat a cap projecte editorial. És, doncs, un projecte de l'Associació Amics d'en Biel al qual li volen donar continuïtat. Bueno, el que fem a l'associació fins ara era recollir taps de plàstic per cobrir necessitats de nens, necessitats tècniques que no cobria la Seguretat Social, però ara hem deixat de fer la recollida per problemes físics meus i el que farem és la presentació d'aquest llibre, que és el segon conte d'Amics d'en Biel, per recollir cèntims i els beneficis seran per projectes. És possible que d'aquí un temps aparegui un nou llibre que, com tots, serà solidari i al seu interior hi trobarem una temàtica cultural i educativa orientada als nens. La Comissió de Sant Jordi de Cardedeu engegarà una campanya de micromecenatge a la plataforma Barcamí per renovar l'estructura del cos de la Cuca. La bèstia, amb gairebé mig segle de vida, ha sortit de nou al carrer aquest diumenge en una cercavila pel municipi. Els més petits han estat els encarregats de conduir-la fins a la plaça Sant Corneli i escoltar l'auca de Sant Jordi musicada. La Cuca de Cardedeu torna a sortir per tercer any consecutiu des que es va recuperar el municipi. Aleshores, feia més de 40 anys que la bèstia no trepitjava els carrers de la vila. Desenes de nens i nenes han conduït a la Cuca en una cercavila des de la plaça Sant Joan fins a la plaça Sant Corneli. Al seguici s'hi han sumat les famílies de l'AMPA de l'Escola Mil·lenari. Enguany, i coincidint amb el seu 25è aniversari, el centre es quedarà en propietat de l'auca de Sant Jordi que els mateixos alumnes han pintat. La Cuca, en aquest cas, és l'element alliberador i que ajuda a lluitar contra les injustícies. A dins de l'auca és qui salva el poble de la tirania, que de fet fa 40 anys era molt vigent, però que avui en dia segueix estant i tenint tot el sentit del món. La Cuca d'avui dia no és l'original. Des del moment de la seva recuperació es va haver de canviar el cap de la bèstia i el seu vestit. De cara a l'any vinent, la Comissió de Sant Jordi es planteja continuar renovant la Cuca perquè estigui en millors condicions. De cara a l'any que ve haurem de fer segurament un Barcamí o alguna mena de col·laboració perquè se li haurà de canviar tot el que és el cos. La representació de l'auca de la Cuca ha estat en format de romanço del Sec, musicat per Cesc Alexandri i amb la narració de Miquel Miranda i la música de la Cobla de Ministers. Per molts, avui és el dia més bonic de l'any. Els carrers s'omplen de flors i de llibres, també de música i de tallers. A Cardedeu, al matí de diumenge, arrencava amb una activitat familiar de manualitats. Al taller només han utilitzat un únic material, el cartró. Amb aquest han creat escuts, espases i capelines que després han decorat amb llapis de colors. I ja amb les seves armadures de cavallers han jugat a la plaça fins a 2:15 que ha començat el Cercavila de la Cuca. Hem preparat un escut, una espasa, en aquest cas jo he preparat un casc. Primer hem dibuixat al cartró la forma, després ens ho han retallat i després hem fet línies i hem anat pintant. Bueno, ha costat una mica pintar perquè amb les ratlles del cartró 11 poemes d'11 poetes catalans recollits en el llibre Drink de Marxu, fet pels alumnes del Liceu Artístic Francesco Constantino. Divendres es feia la presentació d'aquest llibre a l'espai L'Estació és allà. Dissabte va tenir lloc el concert amb Barretina Turner, un grup del Delta de Llobregat que reivindiquen aquest espai. 20 anys de dedicació a la didàctica de les arts plàstiques plasmat en el projecte cultural d'en Jordi Aliguer i l'Anna Bellvehí, anomenat L'Estació és allà, un taller de pintura, dibuix i gravat i també una sala d'exposicions oberta a tots els llenguatges artístics. És per això que el grup Barretina Turner del Delta de Llobregat feia un concert en aquesta sala, un trio musical que barreja cançons pròpies i versions, amb una base comuna, lletres descriptives i temes relacionats amb l'entorn del Baix Llobregat. Es muy claro la idea de empezar con esa reivindicación, ¿no? Desde el cinturón rojo,
cuando en los años 70 se forma una comunidad y a partir de ahí reivindicar un poco lo que ahora se está cayendo un poco, que era todo el parc agrari del Baix Llobregat, i ara sembla una mica el parc comercial del Baix Llobregat. Tres músics de llarga trajectòria, Arturo Blasco, Tito Puerta i Enric Asensio, que apropen el blues, rock i reggae amb aires i arrels del Delta del Llobregat. El grup de teatre Art Escena ha estrenat aquest cap de setmana al Teatre Auditori de Cardedeu el seu últim treball, Estratègies, un espectacle que barreja circ i teatre que té com a fil conductor donar consells d'amor i de sexe. Estratègies és el nom de l'obra que el passat cap de setmana el grup de teatre dirigit per l'Olga Vinyals, Art Escena, va representar al Teatre Auditori de Cardedeu. Un espectacle on teatre i circ van de la mà, tenint com a tema principal l'amor i el sexe vist des de la perspectiva dels adolescents. Art Escena ens proposa una sèrie d'escenes on hi trobem situacions quotidianes dins de les relacions amoroses juvenils, des d'una parella que deixa la seva relació fins a una discussió amb els pares per poder sortir de festa. Nosaltres creiem que tant el circ com el teatre ajuden a que els joves puguin enganxar-se a una disciplina artística, que puguin expressar-se i per tant creiem que a vegades a algun jove l'enganxem, va, vine a fer circ, però després fa teatre i al revés, algú fa teatre i després acaba fent circ. Una sèrie de reflexions i situacions que passen a uns adolescents dins de l'àmbit del grup d'amics de l'institut, uns personatges on els espectadors més joves es podien sentir reflexats per la quotidianitat que representen. Gegants, gegantons, capgrossos i la patufa. I després d'un any i escaig de feina, la colla gegantera de Llinars del Vallès ha estrenat Mulassa. Ahir la colla presentava al poble la nova figura del bestiari popular català que incorpora. Després d'un any de feina, Llinars del Vallès ja té mulassa, i és que un cop acabada la preparació de la bèstia va ser el moment de fer la presentació oficial a llinassencs i llinassenques. La figura forma part del bestiari popular català i és un dels elements principals de la Patum de Berga. Primer és un orgull i una satisfacció molt gran. A Llinars, des que vam començar, ha canviat molt culturalment. Intentem consolidar aquest seguici de festa major i aquest seguici festiu local amb la creació de diferents elements festius com hem anat fent fins ara, i aquest últim, i de moment ja frenem una mica, ha sigut la Mulassa, que és un personatge que a mi personalment m'agrada molt, és un personatge molt divertit, molt festiu, dona molt de joc a l'hora de ballar i de sortir amb ella, i res, doncs és això, és molta satisfacció, molt orgull, molta il·lusió, i ara que tots els llinassencs i llinassenques se la facin seva. Per la presentació de la Mulassa es va fer un cercavila previ amb la Mulassa de Castellbisbal, el Tritó de Sant Celoni i l'Isard de Llinars, fins al Parc dels Corbera. Allà es va descobrir la nova figura i la Mulassa de Castellbisbal va fer l'ofrena d'un ram de flors. A nosaltres ens fa molta gràcia haver participat d'aquesta inauguració, que la gent de la Patufa hagi comptat amb nosaltres. Tenim una mulassa molt nova a Castellbisbal i ja poder apadrinar i poder acompanyar en aquests primers inicis a una colla que volem, a part que ens coneixíem, que volem aprofundir molt més en les nostres relacions, és important, i contents sempre quan s'inaugura un element d'imatgeria popular, contents. Per nosaltres en podrien inaugurar una cada diumenge, estaríem encantats. Un cop estrenada, la Mulassa es va continuar amb el cercavila, que va acabar amb la ballada de les diferents figures a la plaça dels Països Catalans. Ara, Llinars compta amb una nova figura que ha estat feta, construïda i regalada al poble per part de l'Arnau Guardi, cap de colla a la Patufa. I avui parlem de futbol sala, i és que l'equip local puja de categoria a divisió d'honor. Els cardedeuencs van jugar aquest cap de setmana a casa contra el Sant Vicenç de Montalt. El partit va acabar amb un 5-1 al marcador. El futbol sala Cardedeu ha assolit una victòria importantíssima gràcies al partit del passat dissabte. Degut a aquest triomf, l'equip ha obtingut la victòria de la Lliga i l'ascens a divisió d'honor.
Tot i tenir un domini del partit equilibrat entre els dos equips, al Cardedeu se li van escapar algunes oportunitats. Part d'aquest resultat es deu a que el futsal Sant Vicentí jugava amb moltes baixes i això ha afavorit els locals. Em sembla que avui els hi faltava una mica de gent, portava un equip jove, era un equip defensivament molt fort, el més complicat era començar guanyant perquè és un equip que costa entrar-hi i fer els primers gols era el més important. Tenen un porter amb molta experiència, molt bo, que condueix molt bé l'equip, juguen molt bé de 5 també, i al final el més dolent que tenen entre cometes era això, que són joves i nosaltres tenim una mica més d'experiència, però al final hem anat obrint aquesta defensa i hem sabut controlar el partit, tranquil·litzar-lo una mica i al final ha sortit com volíem. Els gols han estat ben repartits entre tots els jugadors i han arribat concentrats. El primer l'ha fet Alexandre Abad al minut 13 i no molt més tard el seu company Miquel Blancafó al minut 28. Marcava i el seguien Òscar Colomer al minut 30 i repetia Alexandre Abad al minut 31. Per finalitzar el partit, Joan Calvente marcava el 4-1 al minut 37 i Miguel Ángel Quejúndez rematava el partit al minut 39 i aconseguia el 5-1 pels cardedeuencs. Els de Pedro Montal han realitzat una gran temporada, amb tan sols 3 partits perduts i 2 empatats. L'equip s'endú la Lliga a 4 jornades de la final, amb grans resultats, com el 0-7 al Racing Pineda a la jornada 21. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació, un nou va de cine amb Kilian Jornet, Path to Everest i jo, Tònia. Tornarem dijous amb el ple ordinari del mes d'abril que retransmetrem en directe des de la sala de les columnes de l'Ajuntament. Bona nit i que passeu una molt bona setmana.